Intervencions? Josep i Joan. Jo una cosa, és cert que es diuen mentides, és a dir, que una part normalment aprofita la desinformació, la no informació de l'altra per omplir, com les fotos que tu ensenyaves, és a dir, ja ho tinc ple, i després ve de tu i avui de més, no? Però, claro, quan l'altra part va a defensar-ho, resulta que tot és meravellós. I, claro, aquí també la diem, perquè no és veritat. Llavors, hi ha un problema, i és que abans de començar un procés, abans que sàpiga alguna cosa, no comença res. S'espera a veure què és el que passa i llavors actuarem. Doncs no. Per què? M'ho entendre, no sé. No vull començar abans perquè, clar, aixecaré la llebre, és a dir, i se'm mourà tot. Igual tinc sort i no se'm mou. Malament. I segona qüestió, no hi ha espais, no existeixen. A l'administració hi ha uns processos participatius establerts, no sé què. Mira, l'altre dia, el dia 9 se va aprovar el Pla d'Energia i Canvi Climàtic de Catalunya. I és un totxo. I llavors fas un cop d'ull i veus que a la pàgina d'informació de la Generalitat que està penjat hi ha el procés participatiu. Hi ha les actes del procés participatiu. Hosti, curiós això. Anem a veure. I tenim, no sé si són 4 o 5 sessions, no, 4 o 5 grups d'organitzacions per a participar, separades, no? I vaig a la comunitat dels sindicats, perquè participen els sindicats. No només estaven els sindicats, el sindicat, la Unió de Pagesos, la patronal... Hi havia 6 o 7 organitzacions. La sessió va durar 2 hores per a tots i els havien donat, perquè es queixaven, va participar, i els havien donat 3 o 4 dies abans el totxo de l'estudiar-se'l. No sé si van veure una altra sessió de retorn, i es va acabar la pel·lícula. I clar, en 2 hores d'intervenció, 4 dies abans d'això, no sortir, ni ningú ha sortit dient res, això no és un procés participatiu, això és complir la normativa que estableix la llei i s'acaba la història. Amb això ens equivoquem. O ens creiem que realment hi ha un procés participatiu i el tenim que fer de veritat. I té que ser, i el que fiquem a llibertat té que ser verídic. I aquí està la valentia, afrontar, obrir la caixa dels trons i dir, bueno, a veure, volem fer això. Vinga, aquí ens podem sentar i discutir el que faci falta. Perquè si no, no hi ha una qüestió. Sortir a defensar el que sigui, però pots defensar una qüestió que millor l'ha fet honradament pot pensar que estàs equivocat. I tu pots ser molt valent defensant-lo davant de no sé quanta gent, però els altres acaben pensant que tu estàs equivocat. No passa res, tens dret a fer-ho. La valentia, entenc jo en aquest cas, i sobretot per part de les empreses i de les administracions, és ser capaços d'obrir la caixa dels trons tu abans que te roben els altres. I això no està passant. I després passa altra cosa, i és cert, jo estic totalment d'acord, perquè això passa a tots els nivells, inclús dintre les organitzacions. La gent no està acostumada, no sap participar. Això té a veure amb el model de debat anglosaxó, em sembla. Va dir, com fer les coses, no? Però o comencem a fer-les o no l'aprendrem mai. Com que a l'escola i a segon no n'hi ensenyen, la gent li tenen que ensenyar o tenen que dependre a base de pràctica. I això vol dir moltes bufetades, moltes trompades. És a dir, quan dic això vull dir de dir, sí, no tira endavant, no estic parlant de confrontació física entre la gent, sinó de trobar-se amb moltes dificultats, però algun dia tenim de començar, perquè el que es pensi que per l'altra banda podem tirar enrere i fer d'altra manera, s'equivoca. És a dir, l'economia del país pot anar malament, no sé quantes coses pot anar malament, podem acabar il·legalitzant coses estranys, no sé, coses... La gent ha avançat, els països han avançat, Europa ha avançat, no permet aquestes coses. I aquí ens tenim que dependre. I si hem de dependre, doncs fem-ho. No podem fer-ho d'una altra manera. I aquí jo penso que aquí realment està la valentia, és a dir, hem de ser capaços d'anar per davant i obrir la caixa dels trons qui vulgui fer una cosa. No esperar que li diguin, amb totes les dificultats i tots els problemes. Per això parlava jo també de dir, pot costar molt temps, però segurament que els conflictes al 100% no s'eviten mai, però
competidor, i és possible inclús que t'acabi sortint els del sí defensant contra els no, perquè coneixen els arguments i coneixen les coses. Bé, una miqueta... Hi ha 4 paraules demanades. Molt breument. Jo el que volia dir és que la veritat és que m'ha sobtat algunes intervencions i algunes coses que m'han cridat l'atenció. El fet que, de fet, la jornada que avui estem duent a terme és Dia de Transparència, Informació i Comunicació i, per tant, jo he entès la intervenció de la senyora González, no? La veritat és que he arribat a la conclusió de que la importància de la comunicació en aquests processos és vital, és absolutament vital. Ara bé, a partir d'aquí hi ha una segona vessant que també és extremadament important i aquí és on penso que comencem a fallar, que és en l'honestitat de les parts. Si no hi ha honestitat de les parts, difícilment això pot fluir. Em dóna la sensació que d'alguna manera tots plegats el que intenten és portar l'aigua al seu molí i tot val per portar l'aigua al seu molí. Clar, jo penso que això no és així. I d'altra banda, i per acabar, quan la senyora González parlava de gestió de la indignació, crec que parlava, gestió de la indignació. Jo, des de l'experiència que he pogut viure aquí al meu territori, a la meva comarca, amb diferents situacions que hem viscut i que no són ni tan sols massa llunyanes amb el temps, estic acostumat a, si utilitzem la paraula indignació, a associar la indignació a motius de naturalesa, podríem dir, de consciència, d'oportunitat, de massificació, de territori. Però clar, avui n'he vist una que no l'havia vist mai. I la veritat és que em sobta. I ho dic perquè jo ho havia posat un calderó i em sobta. Jo no recordo el seu nom, aquest senyor de la Torre, el senyor Agustí. Prego disculpes que no recordo el seu nom. Però en tot cas vostè aquí ha posat una cosa d'un calderó que a mi m'ha sobtat molt. Jo no sé si l'he entès bé, i si no l'he entès bé li demano disculpes prèviament a fer l'afirmació que vaig a fer ara. Però he tingut la sensació que vostè, quan parlava de l'energia eòlica, el gran problema de l'energia eòlica que vostè plantejava era la possibilitat de participació de la gent del territori amb el negoci. Per tant, entenc que d'alguna manera el que vostè està dient és que si hi ha money, si hi ha participació econòmica, no hi ha problema. Entenc. La meva pregunta és, això serveix per a tot? Pregunto, jo no ho sé. En el cas del magatzem, si la gent del territori hagués participat del negoci del magatzem, també seria la mateixa posició? Pregunto, És un altre assumpte. Això és pertinència al d'això. És que és un motiu. Me deixa acabar la intervenció. És un altre concepte. Me deixa acabar. No, el motiu no és el debat. El que jo vull dir és que jo no havia vist mai un motiu que fos de caràcter econòmic. Sempre havia vist motius de caràcter ideològic, de consciència, d'oportunitat, mediambientals, etc. Ara per primera vegada jo veig un motiu econòmic, no l'havia vist mai. A veure, no sé, s'ha de resoldre les A veure, per rèplica, si vostè li contesta i seguim després, Sí. Mira, l'altre dia, quan va vindre el conseller Recoder, també li vaig exposar més o menys el mateix, una cosa així. I allà potser eren 200 persones. Jo hi era. 200 persones. Aviam, qui menys tothom té un cotxe, de 10 o 15.000 euros. Aviam, si multipliquen aquelles 200 persones per 15.000 euros, quants milions són? 3 milions d'euros? Escolta, si són 3 milions d'euros en un apalancament d'un 80%, que moltes vegades se fan amb els parcs, anant-se fent d'això. Ara no, doncs ara què feu? Un 40%? Ara no fem res. No feu res, perquè zero, bueno, doncs bona sort. Però, escolta, només començant per d'això. Aviam, jo no voldria altra cosa que comprar un cotxe i que es pagui sol. Perquè si d'això, si aquí dalt al matret pots fer un ventilador que te'l pagues en 4 anys o 5 anys, escolta, és bon d'això. Mon germà va ficar una d'això, plaques voltaiques, fotovoltaiques, que per aquestes 100.000 euros, escolta, té una amortització que se'l farà en 6 o 7 anys. Jo no vull discutir això, Vull dir que això és... Passa que posa un debat que m'ha sobtat, perquè jo fins ara no ho havia vist mai, això. No, és que la reivindicació és econòmica, sempre. Al final, sempre... Jo no l'havia vist mai, la reivindicació econòmica. La gent resulta, perquè mira, de canviar l'ambient, des del món, des del que l'home és home, sempre l'ha canviat l'ambient. L'argument era massificació, territori, consciència, medi ambient... Sí, no, bueno, tot és excuses, tot això, al final tot és excuses, però resulta, tot és excuses per determinar la societat cap a un costat. Això és l'honestitat que jo deia abans. L'honestitat, però l'honestitat sempre és elàstica, perquè resulta ara
que aviam, quan puc dir moltes tonteries, perdoni, que no no, depèn de la persona que ho entengui, com ho entengui. Perquè, escolti, vull dir, jo generalment soc empàtic amb la gent, això és la meva color molt fàcil que tinc. I resulta que em sap greu que resulta que el territori, és el que es diu, el 70% de l'energia la tenim aquí, que hi ha un gran paquet de diners, i resulta que el 0,3% i d'això, fora dels que treballen a la nuclear. Jo l'entenc i el comparteixo, ara. I és en això el que hem d'anar lluitant, perquè si no hi haurà pegues, sempre n'hi haurà de pegues. Molt bé. Si es sobre el tema, intervenciones pequeñitas, ¿quieres, María Jesús? Y que intervengan... No sé hacerlo, pero lo intentaré. Bueno, medianas y que intervengan más personas. Porque ha tocado una cuestión, claro, hemos pasado por muchos asuntos muy rápido, ¿no? Pero cuando hablamos de la indignación, en este catálogo de cosas, esa es una, y además es muy real y es muy legítima. Es decir, que aquí no hay cosas que no son legítimas, lo que hay que entender es lo que motiva. Es cierto que cuando hablamos de movilizaciones sociales y de percepción, probablemente lo más complicado de gestionar es cuando esa percepción o esa movilización tiene que ver con la salud y con el bienestar, porque ahí el sentimiento es tan fuerte y además la legitimidad de la protesta hace difícil la respuesta. Yo diría que en la gestión de la indignación lo más fácil es gestionar lo económico, aunque a veces sea tan caro que no lo puedes gestionar, pero al menos tienes respuestas y hay, cuando al final identificas, por eso yo decía antes que era tan importante identificar lo que hay detrás realmente de las cosas, ¿no? A veces al contrario, te piden dinero y lo que quieren es protección de las cosas, que no hay que conformarse con la primera lectura, porque si no te equivocas en el diagnóstico y en la solución. Y lo más fácil es negociar sobre dinero, aunque puedes llegar a un acuerdo. Pero siempre es más sencillo. Lo difícil es negociar o dar respuesta a otras cosas más complicadas que además no puedes dar respuesta como administración o como empresa. O sea, que eso es lo que quería decir, que a mí no me sorprende, ni me asusta, ni me parece ilegítimo, es más, me parece muy normal y lo que pasa muy habitualmente, que son intereses, y esos intereses también son intereses económicos o de bienestar, que no siempre se cuantifican en lo económico, pero son intereses... Lo que Joan decía que se expliciten, bueno, seguimos, tenemos 3 palabras como mínimo pedidas, luego una más. Juanjo, tú mismo. Sí, jo només volia, aprofitant això de la comunicació i de la participació, bueno, primer que res, estic aquí com a alcalde també de Prat i Comte i allò és com el tema eòlic a Prat i Comte és un tema frustrant, en el qual aquí sí que jo fa 12 anys que estic allí com a regidor i ara com a alcalde i sí que he après moltes coses del tema de l'energia fruit de totes aquestes negociacions. Jaume Moró me pot corregir, penso que vam iniciar els nostres papers l'any 94 i o sigui que pront celebrarem els 20 anys de papers. Sense cap molí. I sense Que cap venim molí. d'això, Sense cap molí. Durant 7 anys hem sigut capaços de generar estudis de les libèl·lules, de les àguiles cuabarrades, de tots els voltors, de tot, o sigui, som sigut capaços de generar-ho. I també al mateix temps hem vist per un costat tota la paperassa, tot el que és capaç de demanar l'administració i també després de veure tota una mica l'amalgama d'empreses i subempreses i holdings i lobbies que hi ha detrás de tot aquest món de lobby, perquè jo del primer expedient de l'any 94 no reconec ni els primers que ens van vindre a parlar a l'Ajuntament. O sigui, de tantes empreses que han passat, ara estem ja a fer-se comsa, si potser existeixen encara, no? Però, bueno, fer-se.comsa, guió.comsa, els papers. Tot això és perquè voldria anar a dir que després de veure tot aquest procés i veure com acaba, el tema de la participació, jo tinc allí pobles, un poble molt petit, som molt assemblearis, allí participa tothom. Al final, la participació és tot d'interessos econòmics totalment. I quan un se queixa perquè no s'ha queixat ningú perquè li posen un aerogenerador, ni pagès, ni no pagès, allí es queixa el que no li toca.
I els que van a la manifestació són tots els que no li han posat l'aerogenerador i